Dissabte partit, a veure si això funciona. Bon dia, equip. Preparats pel partit? Però què fot bevent això? Al TikTok diuen que t'activa. En voleu? No et creguis tot el que surt a internet. Me la sua. ¡Mikel Upeta! ¡Oh, Nico, ¡Mikel en su prime! ¡Estás suprime, guau! Va, Hosti, Miquel, que si ja ho estava a tenia. tope. Què passa? ¡Va, Mikel! Va. Va, Miquel, tira'l tu. ¡Mikel Upeta! Estàs bé? Miquel, Miquel! El consum excessiu de begudes energètiques afecta negativament el teu rendiment esportiu. Beure abans de beure, ja sigui per fugir o per celebrar, per encaixar, gaudir o per oblidar. Beure abans de beure, fent-nos responsables de les conseqüències que tindrà el demà. Ajuntament de Begues.